aprenen tots els passos per construir un robot. Aquest és un dels tallers que proposa el Bona Nit, el festival més sostenible de la ciutat. Situat per primera vegada a la plaça de les Glòries, ofereix activitats diurnes per a tota la família. Avui ara hem vingut a passar aquí la tarda perquè bueno, teníem el cap de setmana per passar aquí a Barcelona i hem estat buscant per internet allò activitats de cap de setmana. Hem vist que hi havia aquest event aquí, que no n'havíem sentit a parlar fins aquest matí mateix, i bueno, hem vingut aquí, és fantàstic. A casa fem reciclatge, tenim un hort urbà. Bueno, tots aquests temes ens interessen molt i llavors per ella també a nivell educatiu tries una cosa lúdica però que alhora aprèn, no? El festival també promou els hàbits saludables, per això ofereix un mercat gastronòmic amb paradetes de menjar sa. La nostra filosofia és todo lo que hacemos lo hacemos como si estuviéramos en casa. Hacemos hummus, hacemos tabulé, hacemos bocadillos con pollo, todo lo que hacemos, pero como si estuvieras en casa. Fem unes coques d'hojaldres allargades, amb productes pues, d'aquí de proximitat, sempre amb denominació d'origen, doncs, amb producte així molt bo, no? Durant tot el dia, diversos espectacles han passat pels escenaris del festival. El Bona Nit Barcelona treballa per reduir l'impacte del festival en el medi ambient. Per això, el 100% de l'energia que es fa servir és verda i reutilitza el material escenogràfic d'edicions anteriors.